Acabam de celebrar el Consell d'Administració de Pompiers Emergències Val d'Aran. Estem desplegant tot l'acord institucional que se signèc el mes de juny de l'any passat, per tant, assumint pas a pas totes aquelles competències que a partir d'un determinat moment seran íntegrament del propi Consell General d'Aran. A més enllà de prendre decisions de caràcter administratiu, me goi de poder-vos comentar també que ho hem acordat en el Consell d'Administració d'un homenatge a la figura de Joan Canalies. Com sabeu, en aquest desplegament institucional hi haurà un centre de recebuda de totes les emergències, de trucada, diguem-ne, el nostre 112, el 112 aranès, i que portarà una placa on hi serà el nom de Joan Canalies. Aquesta placa representa honrar la memòria d'una persona que ha dedicat molts anys de la seva vida a l'àmbit dels pompiers i les emergències, perquè, com ha explicat el Consell d'Administració, em sembla que els governs i les societats han d'estar capaces d'honorar i rebrembar a totes aquelles persones que han fet aportacions valuoses al conjunt i a la millora del benestar de la nostra societat.